violència masclista. Aquesta vegada la reflexió ens la farà l'Alba de Carro de Bacco. Bona tarda. Les dones també tenim menys oportunitat en el món professional de les arts escèniques. Si volem dirigir un espectacle, només podem fer-lo en una de cada 4 obres. Si volem portar a escena un text escrit per nosaltres, pel fet de ser dones, només tenim el 20% d'ocasions respecte al 80% que tenen els homes. Si volem gestionar o dirigir un recinte teatral, ja que tenim el coneixement i el potencial, només podrem accedir al 30% dels locals. L'altre 70% estarà reservat als homes. Tot i això, a pesar de que hi ha el 52% de dones respecte al 48% d'homes. Si ets dona i actriu, dedicada al cinema i vols fer un paper principal en una pel·lícula, només tindràs 38% del total de les oportunitats possibles. Si ets dona i actriu, hauràs de patir el llast de la bellesa, de la joventut i el part. S'ha de reconèixer que si ets dona i artista, el camí cap al reconeixement i la professionalitat és molt més inclinat que per a la resta de mortals. Amb més obstacles, en menys ocasions, en menys portes i més murs. La crisi o la injustícia en el mercat laboral de la dona a les arts escèniques s'uneix a la pròpia crisi del sector en el qual els nostres governants, molt més homes que dones, no assumeixen que el teatre és un bé de primera necessitat. No és que a causa de ser dona et toca, per decret, sofrir les conseqüències de la bretxa de gènere, és que el sistema patriarcal, que històricament arrossega la discriminació de la dona, patim aquesta desproporció en el món del teatre. Però nosaltres no volem assumir aquesta situació i la denunciem una vegada i 1000, fins que s'escolti i es reverteixi definitivament. Aquí radica la qüestió. Les dones tenim dret a crear, a desenvolupar el nostre potencial artístic i reclamem que es donin les condicions adequades perquè es pugui produir aquesta creació. En l'antiga comèdia de l'art a l'Itàlia, les dones no podien actuar i quan ho van fer per primera vegada va ser perquè resultava exòtic i extravagant veure a una dona sobre les taules. Shakespeare va escriure personatges femenins impressionants, però només els representaven els homes. Les dones no podien accedir al teatre, ni tan se val, a vegades no podien veure l'espectacle. Molt s'ha caminat, però molt queda encara per caminar. Ibsen va escriure la que podria ser la primera obra autènticament feminista de la història. Anora s'enfrontava al seu entorn qüestionant la dona perfecta en una societat patriarcal. Obra que va realitzar per defensar els drets d'una bona amiga i que acabava d'enfonsar-la per complet després. Des d'aquesta meravellosa casa de nines, l'autor noruec, que va servir de punt d'inflexió i fins ara, moltes pedres s'han tret del camí i si bé encara queden bastant més obstaculitzant la senda que ha de ser igualitària per a totes i tots. Mentre hi hagi bretxa, les dones continuarem sent considerades inferiors i continuarem afavorint la violència masclista, entre altres coses. Per aquesta raó, Carro de Bacco, ens assumem a qualsevol lluita contra la bretxa artística i laboral entre homes i dones. Bertolt Brecht deia que el teatre no era un mirall de la realitat, sinó un martell per donar-li forma. Siguem, doncs, aquell martell que ha de donar forma a un futur immediat on les dones no tinguin menys dret que els homes. Gràcies. Passem al silenci perquè no podem oblidar-les.
Per acabar, volem donar les gràcies a Carro de Baco per haver volgut participar en aquesta concentració. Moltes gràcies.